Coixins en forma de cor que poden alleugerir les molèsties de les dones operades per càncer de mama. Aquest és l'objecte solidari que realitza el taller de patchwork de l'Associació de Veïns del Centre de la Vila amb la col·laboració d'Onco Cardedeu per donar-ho a les dones afectades. L'esposa del president de la Generalitat de Catalunya, Elena Rakosnik, ha reconegut la solidaritat de la iniciativa i ha sabut valorar el gest apadrinant el projecte. La seva visita ha estat molt ben rebuda per les dues entitats que hi participen i va mostrar plena complicitat amb el projecte. De moment ja s'han dut a terme 115 coixins, dels quals 90 han estat entregats. Els cors han arribat a dones de Cardedeu, Barcelona, Centelles, Manresa, Madrid o fins i tot Menorca. Les voluntàries també s'han posat en contacte amb els hospitals i centres sanitaris més propers per exposar-los la proposta i alguns, com Mollet, ja han donat resposta i s'han mostrat molt interessats. El coixí del cor es col·loca sota el braç i serveix perquè el braç no faci pressió a la ferida del pit. A més, evita que el braç s'infli i tibi el múscul de l'espatlla i protegeix la zona dels cops. També proporciona confort durant els moments de descans. El que més es valora, però, del coixí és que simbolitza l'ajuda i el suport cap a la dona operada. Els coixins volen dir que no estan soles i que hi ha gent que pensa en les seves necessitats. La gent de Cardedeu hi pensa i s'ha situat com un exemple a seguir.